Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere, i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. A finals d'aquest mes de juny se celebrarà la Festa Major de Sant Pere de Vilamajor, la meva festa major. I com no podia ser d'una altra manera, a continuació us fem una pinzellada del programa d'actes. La festa s'iniciarà el divendres 25 de juny a 2:15 del vespre amb el pregó als camps de la rectoria. El pregó acabarà amb un correfoc a càrrec dels Diables de Granollers. Recordeu que cal portar roba de cotó, preferiblement vella i amb màniga llarga, pantalons llargs i no us descuideu d'un barret. El primer dia de la festa acabarà amb ball, a 11:15 a la plaça de l'Ajuntament, amb l'actuació del grup Senyor López, Amics del Country, grup de rock Maltrago i el combo de guitarres de l'Escola de Música. Tot gratuït. L'endemà dissabte, 26 de juny, caldrà llevar-se d'hora, ja que a les 10 comença la Sant Gimperacana. I a les 11 començarà una altra gincama, aquesta pels més menuts, la Gimmusicana. I no us oblideu que matí i tarda la canalla podrà gaudir gratuïtament als camps de la rectoria d'inflables, karts i tallers de maquillatge. A les 6 de la tarda, a la plaça de l'Església, 7 parelles de gegants estaran plantats perquè tothom pugui veure'ls de prop i aixecar-los les faldilles. Tot seguit, començarà la Festa de la Terra, un espai acollidor per poder prendre una cervesa del Montseny i degustar un pinxo de botifarra mentre escoltem una mica de música catalana. A 6:15 ballaran els bastoners de Cardedeu. A les 7, la cercavila dels gegants de Sant Antoni, Sant Esteve de Palautordera, Canovelles, Taradell, Vacarisses, Gualba i Sant Pere de Vilamajor. A les 10 del vespre, recital del darrer romancer dels Països Catalans, el cantautor Jaume Arnella, i a continuació Sarau Català. La festa acabarà a la plaça de l'Ajuntament cap a 1:15, amb la boja actuació de l'Hotel Cochambre i la disco mòbil fins a la matinada. El diumenge 27 de juny començarà a les 10 amb missa a l'església. A les 11 podreu participar en una visita guiada a dalt del campanar, gentilesa del punt d'informació de la Montxia de Vilamajor. La festa no s'acaba aquí, ja que a les 12 us animem a participar en un matí d'aventura i diversió amb una excursió amb ponis, tirolina i taller infantil Pintem la Torre Roja. Al migdia ja hi haurà gana, podràs participar al concurs de paelles de la plaça de l'Ajuntament. I a les 6 de la tarda, quan el sol ja no apreti tant, els menuts podran gaudir als camps de la rectoria de la festa d'escuma amb animació infantil, inflables i berenar. Els actes de diumenge acabaran amb la presentació a 7:15 a la plaça de l'Ajuntament del DVD La guerra a Sant Pere de Vilamajor, el primer d'un seguit de documentals de recuperació de la memòria històrica, la presentació de la qual estarà amenitzada amb l'actuació del trio de violoncel, piano i flauta travessera i acompanyat amb la coral de l'Institut de Sant Pere. I és clar, la festa acaba amb el dia del patró, Sant Pere, el dimarts 29 de juny de 2010, amb missa solemne de festa major a les 12. I a les 2 del migdia, un homenatge a la gent gran, amb un dinar i música per fer-lo pair. Nos, de nom Alfons, per la gràcia de Déu, rei d'Aragó i comte de Barcelona, i per la gràcia dels homes, fet gegant, us faig avinent que aquest estiu Vilamajor serà una festa gegant. Us espero, no em falteu. Aviat us informarem del programa d'actes de la capvuitada de la Festa Major i de la Festa Medieval del Vilamagore. Però de moment, això és tot per avui. Ens podreu trobar a les 24 hores a higienirrero.cat. Us mantindrem informats.